Benvinguts una setmana més a l'espai a Punts de Viatge de Newscat TV. Seguim viatjant, com sempre, i ho fem a Sud-amèrica i concretament al Perú. D'aquí ve el barret famós dels peruans, perquè avui anem a un dels llocs icònics del Perú. No anirem al Machu Picchu, encara no, ja algun viatge vinent ja hi arribarem, però anirem al que es considera el Valle Sagrado de los Incas. Just al nord de Cuzco, que és la gran capital dels Incas, hi ha aquesta vall que s'allarga i, de fet, que continuant-la doncs, sí que arribaríem al Machu Picchu, però en la qual ens podrem quedar perquè hi ha moltíssimes coses a veure i totes relacionades amb la història de l'imperi Inca. Tot aquest conjunt de monuments, de fet, comença a Cuzco mateix. Cuzco era el malic del món Inca i estava envoltat per una fortalesa, que és la fortalesa de Sacsayhuaman, amb uns blocs monolítics molt grans, impressionants, de més de 5 metres d'alçada, que encara es conserven avui en dia i que s'ha vist que en tot el que és el seu perímetre tenia la forma de les mandíbules d'un puma. Antigament, a la ciutat de Cuzco, emmurallada, tenia, vista des de dalt, la forma d'un puma. I encara avui en dia aquesta fortalesa ve a indicar encara aquests traços de la mandíbula del puma i, per tant, doncs, evidencia una tècnica constructiva dels inques increïble, que anirem veient en totes les diferents parades que anirem fent al llarg d'aquesta vall sagrada dels inques. El següent pas, per exemple, podria ser Kenco. És una zona en què els inques van aprofitar l'estructura de roca que hi ha en un petit espai per anar també construint una sèrie de graons i de canals amb zig-zag que diuen els especialistes que tenia a veure amb la seva astronomia o fins i tot la seva irrigació. En l'antiguitat, l'agricultura en aquesta vall tan difícil de fer créixer les coses doncs era fonamental que tingués una certa enginyeria. I els inques van ser els que ho van dominar, ja fos perquè controlaven les estacions i, per tant, quan s'havien de cultivar les coses, o perquè sabien redirigir l'aigua o trobar la varietat correcta de patata, principalment, per plantar a les diferents alçades. Això és el que es pot veure, per exemple, a Pisac. Pisac és un lloc al costat d'una vessant de muntanya en què els inques van anar construint una sèrie de terrasses i es creu que això va ser com una espècie d'experiment o lloc de cultiu, una espècie d'institut botànic de l'època per poder controlar les diferents varietats d'aliments en què es podia cultivar a diferents alçades. A cada alçada feia una temperatura i hi havia fins i tot una climatologia diferent, doncs els inques van poder aprendre, gràcies a això, quina era la millor varietat dels diferents aliments que cultivaven per plantar en un lloc o un altre. Això també es pot veure a Morai, per exemple. El que passa que aquí no és en vessant de la muntanya cap amunt, sinó en un espai en què van aprofitar una fondalada, de manera que han construït una espècie de terrasses concèntriques que cada cop van enfonsant-se més. Els inques també van saber aprofitar molt el que eren els recursos de la geologia del lloc. I hi ha un lloc especialment bonic, que és les mines de Mares, en què el que van fer va ser aprofitar un petit rierol que veia amb molta concentració de sal per extreure'n aquesta sal, de cara a poder-la consumir. I actualment, encara avui en dia, existeixen les terrasses de sal, les petites salines de treball gairebé familiar, són les famílies que ells mateixos van a arreglar aquestes salines i poder extreure'n la sal, que des d'aleshores fins ara, encara avui en dia, estan funcionant i se n'extreu sal i fins i tot la pots comprar i utilitzar per les teves futures amanides. Si parlem dels inques, també és evident que hem de visitar alguna de les ciutats que van deixar. I a part de Cuzco, que ha estat molt transformada, n'hi ha una que és Ollantaytambo, al final de la vall, que és una de les ciutats inques més ben conservades. De fet, pots caminar per carrers, entrar per portalades i fins i tot visitar alguna de les cases que s'han conservat gairebé idèntiques a com era a l'època dels inques. Hi ha fins i tot també un petit palau, es diu que era on vivia el governador d'aleshores, i fins i tot també hi ha algunes petites estructures a dalt de la muntanya que es deien que eren uns graners on pots pujar per un camí una mica complicat, això sí, però per arribar a veure no només com eren els graners, que aprofitaven la calor del sol per mantenir tot el gra assecat, sinó observar també des d'aquí tota la vall aquesta sagrada dels inques i poder deleitar-se amb la visió d'una ciutat
aquesta dollenta i tambo, que és com si ens transportés directament a l'època dels inques. Espero que us hagi agradat el viatge i us espero la setmana vinent amb un altre vídeo de punts de viatge per viatjar pel món amb Newscat TV. Moltes gràcies.